Ja t'he dic, i finalment ja m'és igual si guanyen els altres o no, solament me vull centrar que el meu equip sigui capaç de guanyar un partit en el qual pues, tenim depositades moltes esperances de que tinguem una miqueta més de fortuna que l'últim dia, no? Bueno, cada derrota que hem tingut jo crec que ha tingut un component diferent i la d'altre dia va ser per mi una mica més cruel perquè l'equip va fer un bon joc i va tindre molta intencionalitat, no? Jo el que li demano a l'equip és que faci el mateix. Torno a dir, lo vaig dir després del partit, és el nostre full de ruta, l'equip té que treballar amb aquesta intensitat, sàpiga pues, llegir bé el partit i a partir d'aquí, pues, ojalà tinguem un grau d'encert una miqueta més elevat, perquè si no serà difícil guanyar, no aquí, sinó a qualsevol lloc. No? Però tornes a jugar al camp d'un equip que defensivament és fort, no? Vull dir, no encaixa gols, amb la qual cosa aquesta dificultat se ve una miqueta més agreujada en aquest sentit. No? Ojalà, ja t'he dit, que tinguem un pelet d'encert. Perquè l'equip segur que d'intensitat tindrà la mateixa. El grau d'importància del partit és que ja és un tòpic parlar de tot això, però possiblement vas en un camp en el qual tu tens menys necessitat que l'equip local, no? L'equip local ja té la salvació pràcticament assegurada, segur que la podrà aconseguir quasi matemàticament demà, però bueno, és la nostra obligació, encara que tinguis més responsabilitat i més pressió per aconseguir aquest resultat, donar una bona imatge i tirar endavant un partit que no serà fàcil en absolut. No? No és un equip que no se dediqui a jugar, que moltes vegades vas a camps que dius aquest equip fa un futbol molt directe i solament és una qüestió d'intensitat. No, no és així. I moltes vegades han anat al camp de l'Osca i resulta que t'estan fent molt mal perquè triangulen bé, arriben bé per banda. És un equip que jo crec que al mercat d'hivern se va reforçar molt bé. Va trobar realment el que necessitava. Buscava un punt de referència i va trobar un Tarik que està aprofitant molt bé tot el joc exterior que fa d'aquest equip, no? I després té un jugador com a Camacho que està arribant des de segona línia que també t'està creant molt perill. I després defensivament, doncs amb el porter, la veritat que van encertar també molt. És a dir, que és un equip, jo crec que molt ben equilibrat i que al seu camp, i sobretot en moments que puguis anar, no crec que sigui el moment, perquè segur que estarà en un bon estat de la gespa, doncs se fa complicat contrarrestar una miqueta tota la pressió també i l'ànim que tenen de part d'un públic incondicional, un públic que realment estan gaudint molt de la segona divisió i com a local se senten molt còmodes. No? Jo des del dia que vaig arribar sabia que aquí teníem que patir. L'equip està últim, és a dir, que aquesta és la realitat. I en aquests moments us has desaprofitat oportunitats. Bueno, no ho sé, és que no ho sé, la veritat que no ho sé, no ho sé. L'únic que sí que te puc dir és que si perds o no guanyes moltes setmanes, pues sempre hi ha un component negatiu. Aquest que quin ha sigut? Tu has sumat i els que t'acompanyen no han sumat, però s'han marxat els altres. D'acord? Llavors ja no està aquí l'Alcorcón, l'Osca, ja no estan aquí al costat, ni el Córdoba pràcticament, ni les Palmes, ja no hi són. I jo crec que cada vegada hi seran menys. És a dir, o guanyes o realment la lliga se trenca amb 5 equips. Llavors serà més complex. I els de baix també tenen que començar a guanyar, eh? Jo tampoc m'espero que Tenerife i Salamanca estiguin cada setmana igual.